L'associació El Barranc naix l'any 2009 i naix a partir d'un grup d'amics que decidixen incentivar un poc la vida social i cultural del poble. El Barranc a Paiportà és un lloc emblemàtic que unix les dues parts del poble i suposa que va ser això la idea, no?, del nom. Feneixides culturals, feneixides també paisatgístiques, on se mescla un poc el que és la cultura, el que és el medi ambient i el que és la gastronomia també dels diferents llocs que visitem. Fonamentalment la qüestió que o desenvolupe o compagine és l'organització de les eixides de a conèixer el país. I pues, lo que se procura és buscar llocs que tinguin un interès ambiental per alguna particularitat. La nit estellers, en el mes de març sempre muntem una calçotada en el poliesportiu. Sempre fem una exposició a la tardor en el Museu de la Rajoleria i això porta moltes hores de feina. Nosaltres tenim una sèrie d'eixos o de bases, entre altres diríem la sostenibilitat, la protecció del patrimoni històric, cultural i artístic del poble, també diverses maneres de practicar o de treballar l'agricultura basades en sistemes tradicionals, d'altra banda també el tema de la defensa del valencià i que siga present en tots els àmbits de relació amb les institucions del poble i arreu del país. I a partir d'ahir organitzem una sèrie d'activitats. La nostra associació està formada per gent adulta, però també xiques que participen en algunes activitats. Contribuir en els meus coneixements a que la gent li traga més profit a el que està observant, que moltes vegades no és sol el paisatge, sinó que els elements que constitueixen aquest paisatge estèticament favorable enriqueixen el valor ecològic, genètic o d'exclusivitat que té el patrimoni botànic. Me vaig integrar després perquè veia que hi havia molta varietat d'activitats, realment era un grup amb moltes inquietuds a nivell de fer coses així en el poble i també al voltant de la nostra comunitat, del nostre país. Tota la dinamització cultural, tota la dinamització a nivell de conèixer el país, d'eixir fora de Paiporta i donar a conèixer altres llocs, com per exemple Castelló, Alacant, pobles d'Alacant. Hem fet moltes visites, perquè n'hi ha gent que és d'uns pobles d'Alacant, jo sóc de Castelló, anem aportant un poc, i això és enriquir un poc la gent que t'envolta i donar a conèixer doncs, altres llocs. En les excursions hem conegut a molta gent que possiblement sense l'associació no hagueren contactat amb ells. A mi m'ha aportat una riquesa personal, primerament perquè he trobat ahir un grup de gent, un grup d'amics en inquietud semblant a les nostres, coneixement de la llengua, coneixement del paisatge, coneixement de lo que és del poble, de les tradicions, i realment pues, a l'hora d'integrar-me en el grup he vist pues, això, que n'hi ha persones que cada un dins de la seva experiència pues, pot aportar coses a la resta de gent i això és molt beneficiós i a més pues, és un grup que ho passen molt bé en les activitats que fem i aleshores pues, diguem que és satisfacció per moltes bandes i hi continuarem perquè, pues això, perquè és molt positiu com a l'experiència com a persona. A mi l'associació jo crec que el que més m'ha aportat és satisfacció personal en la relació amb la gent. Si damunt t'agrada el que és la teua professió o el que és els teus coneixements i tens una gent interessada en rebre-los i aprofitar-los, que te pregunta, que te contesta, que ho viu i que participa de les teues vivències, pues incrementa molt més la satisfacció de poder transmetre aixòs coneixements. Una paraula, entusiasme. Satisfacció, possiblement.